Compromís, evidentment, anem a votar a favor. Hem participat en l'elaboració. Sí que d'alguna forma fer una part de crítica perquè en l'exposició de motius entenem que és molt positiva la gestió que s'està fent des del govern central i com a mínim m'agradaria marcar 3 punts en els que són crítics. Una, tota la campanya que ha fet el govern per a dir que estem en una guerra i no estem en una guerra. Encara que s'empenyen els militars o alguns membres del govern. Estem en una epidèmia mundial, en una pandèmia. I militaritzar la política suposa disciplina social i zero crítiques a la cadena de mando. I això entenem que és perillós si volem una societat democràticament saludable i avançada. Sempre seria preferible la desmilitarització i apel·lar a la responsabilitat ciutadana, individual i col·lectiva per a frenar les conseqüències, evidentment, indesitjables dels contagis. Després n'hi ha un altre tema que el govern s'ha empenyat molt en recentralitzar i s'ha vist que això no necessàriament ha sigut més efectiu. Les comunitats autònomes han gestionat millor, per exemple, la compra de materials que l'Estat, entre altres coses, perquè no estava preparat i tampoc tenia l'estructura per a fer-ho. Després, l'última ocurrència ha sigut limitar els moviments a nivell de província, quan la província és una estructura que ve del segle XVIII i ja està superada. I deixa una situació tan estranya com que uno pugui anar d'Oliva a Pego, però sí que pugui anar, jo què sé, de Xirvella a Camporrobles, que està molt més lluny. I això tampoc té cap trellat. O que un de Sogorb pugui anar a Vinaròs, però no pugui anar a Sagunt quan és l'eixida natural, no? I després sí que ens hauria agradat que en la moció, però per allò de pactar i d'arribar a un acord, s'hauria incidit més en la qüestió de l'infrafinançament, que per a Compromís és un tema molt important. Entonces, sí que se recull en l'exposició, però, per exemple, quan arribem a la definició dels punts d'acord, quan parlem d'efectuar la transferència de la liquidació de l'IVA de desembre de 2017, estem parlant de 283 milions d'euros que l'Estat deu al País Valencià i això són moltíssims diners. O quan nosaltres reclamàvem en la proposta de moció que havíem fet nosaltres que, de moment, fins que no n'hi hagi un nou sistema de finançament, les comunitats autònomes que estan patint un infrafinançament que puguen veure's afavorides per algunes clàusules o algunes mesures pal·liatives per a pagar el que està resultant ser un sobrecost del sistema de salut i gràcies que el govern del Botànic ha fet molta feina i ha aconseguit redreçar el sistema de salut i el sistema públic per a poder continuar rescatant persones en una situació, després de molts governs al País Valencià del PP, molt deficitària. Per tant, des de Compromís votem a favor i agraïm també la voluntat tant del Partit Socialista com de Podem que va llançar aquesta moció de poder arribar a un acord, però sí que volíem marcar que és un acord, però que des del nostre punt de vista tenia que haver anat un poquet més enllà. Moltes gràcies. Nosaltres hem passat al principi del ple algunes preguntes, algunes, igual que ha comentat aquí, que igual les podríem aplaçar al dimarts que ve, però vaig comentant. En concret, teníem una pregunta referent als mosquits. Pareix que n'hi ha una infecció de mosquits i volíem saber quina actuació està portant-se des de l'Ajuntament. Pareix ser que al voltant de la zona del riu és més intensa, tant en el barri de la Llum com el que podria ser Avinguda del Túria. I ahir preguntarien si s'ha reclamat a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer que actuï, si s'ha fet alguna actuació des de l'Ajuntament, si n'hi ha pensada també alguna actuació en el tema d'arbres dels parcs.
I també hem vist que altres ajuntaments ja estan actuant contra el mosquit tigre, doncs volíem saber concretament quines coses estan fent en aquest tema. La nostra pregunta en el tema del repartiment de mascaretes del senyor de Vicentico La Serrana aniria un poc en la línia que ha manifestat Ciudadanos, per tant no allarguem més això. Bueno, n'hi ha unes preguntes, les comento, encara que entenc que se podrien contestar ja el dimarts que ve en la comissió ISA de desescalada, en la que anem a participar tots. Una seria al voltant de temes de mobilitat i transport públic, si està previst que se torni a posar en marxa el servei de bicicletes o si hi ha hagut alguna interacció amb Fernand Bus o amb la conselleria per veure com funcionarà el transport, si van haver algunes medides concretes per assegurar aquest distanciament. En el pla d'escalada, bueno, entenc que igual no m'ho puc contestar ara, però sí que ens agradaria veure un pla concret, amb plaços, amb intervencions concretes per a que se vagin incorporant els treballadors i treballadores de la casa, que potser temporalment alguns hauran de continuar treballant a distància, saber com està funcionant la dotació de les EPIs, si se van a ficar mampares. També la referència de preus que teníem de les proves per a detectar el coronavirus en altres pobles serà de 20 euros. Entonces, voldríem saber informació de quina prova s'està plantejant en l'Ajuntament. També pensant que igual aquest tipus de proves després n'hi ha que tornar-la a repetir perquè no és segura 100%. I bueno, això entenc que en un moment donat podríem parlar-ho o contestar-ho el dimarts que ve. En alguns pobles han plantejat el tancament de carrers en caps de setmana i dies festius per a facilitar que els xiquets puguen baixar al carrer i que n'hi hagi més distància. Podria ser una proposta a estudiar. Igual que des del Compromís, i entenc que també altres grups, hem insistit en poder tornar a la normalitat dels plens, igual estaria bé habilitar formes per a que la gent poguera preguntar en els plens, bé per registre d'entrada o bé facilitant algun mail per a plantejar les preguntes. I l'última intervenció aniria en línia de si des de Sanitat o Consum de l'Ajuntament de Xirivella s'ha fet alguna inspecció en supermercats per el tema que estan venent productes que no són de primera necessitat quan hi ha tendes del xicot de comerç que estan tancades, com podrien ser, per exemple, les floristeries, no? Que estan tancades i ara de cara al dia de la mare, pues, totes les cadenes de supermercats bàsicament estan venent flor en tenda quan teòricament podrien vendre flor per internet, però evidentment no és prou incongruent que els professionals que se dediquen a això tinguin que tindre tancades les tendes i un supermercat majorista que té possibilitat de vendre productes de primera necessitat pues, estigui aprofitant això per a vendre productes de tendes especialitzades. Bueno, pues aquestes seran les preguntes de Compromís.